Demà comença la campanya electoral per les eleccions municipals. S'ha de votar el 26 de maig. De fet, demà aquí a Bàsics farem un programa especial amb diferents connexions per començar a conèixer les claus d'aquesta campanya. Abans, el que estem fent aquests dies és escoltar el que demanen els candidats a les alcaldables diferents col·lectius. Ahir, per exemple, vam escoltar les demandes que feien des d'Arrels Fundació, també amb veïns afectats per la massificació turística, i avui parlarem d'habitatge amb la Lucía Delgado de la PA. Molt bona nit. Bona nit. Què tal? Dilluns vau convidar a l'assemblea que feu setmanalment amb persones que tenen problemes d'habitatge als diferents partits que concorren a les eleccions municipals. Primer de tot, qui va venir i qui no va venir, perquè això també és significatiu, no? Sí, com deia, sobretot el que vam voler fer és apropar la realitat de la ciutat als grups municipals. I va venir tothom, exceptuant el Partit Popular, que com cada vegada que es posa davant la PA, evidentment menysprea els moviments socials i, evidentment, és un símptoma que no està per garantir el dret a l'habitatge. Van venir els caps de cartell o van venir altres membres de la candidatura? No, vam demanar que vinguessin sobretot també les persones responsables d'habitatge, que serien les futures o futurs que portarien... Tindrien aquesta responsabilitat, no? Exactament. Ada Colau va venir? No, va venir la Lucía Martín. Regidor, la futura, no? Sí, ho dic perquè, clar, Ada Colau, tan vinculada a la PA, no? No sé si hauria de tenir una sensibilitat especial per venir, o... Nosaltres ara també comentàvem abans, el que sí que tenim previst, justament, que assistirà a l'Ada Colau i als caps de llista als alcaldables per la ciutat de Barcelona, és un debat pel dia 20 de maig específic sobre temes d'habitatge. I aquí sí que vindrà. Van escoltar els candidats, els membres de les candidatures, van escoltar el que explicaven els afectats, i què va passar? Perquè a vegades té la sensació que no sempre estan els polítics a peu de la realitat, o no escolten de primera mà els problemes. Com va anar? Doncs va ser una assemblea a l'ús, com deies tu, de cada dilluns, i vam també, el que va passar, habitualment el que fem és una eina i assessorament col·lectiu per diferents problemes que tenen les persones que assisteixen cada dilluns a la PA de Barcelona, problemes per no poder pagar la hipoteca o problemes perquè no poden pagar el lloguer o perquè no li volen renovar el lloguer o tenen un increment, o persones que han tingut d'ocupar perquè era ocupar o viure al carrer. Doncs aquesta situació, aquest assessorament de cada dilluns es va donar, i era l'objectiu, bàsicament, d'aquesta sessió del dilluns passat. No tan sols això, sinó que vam fer una sèrie de 8 blocs amb diferents casuístiques d'aquests blocs, per exemple, el tema de la mesa d'emergència, com posar la realitat davant d'aquests grups municipals, d'aquestes persones, clarament, en un cas real de la situació que viu una família que porta 2 anys esperant un pis de la mesa d'emergència. Nosaltres posem números, que hi ha 450 famílies, però és molt diferent, que t'ho expliqui. Si t'ho explica algú, que ho està vivint. I vau trobar que els polítics eren prou conscients d'aquesta realitat? Bé, una de les... Després d'aquest timing, per d'una manera, van parlar tots els polítics, i just justament el que ens comentaven era això, evidentment agrair el convit, però sobretot d'apropar aquesta realitat, perquè és veritat que moltes vegades no són conscients. Al final són números, són xifres, són dades, però en el fons, clar, hi ha una persona que allò ho està patint. I moltes vegades es fan polítiques des dels despatxos, que diem també nosaltres, i és important veure la realitat no amb números, sinó amb persones, perquè al final les persones són les que estan patint les no polítiques d'habitatge que s'estan fent. Heu traslladat la vostra llista de demandes. És veritat que les polítiques d'habitatge recauen sobre la Generalitat i també sobre l'Estat, però què pot fer l'Ajuntament? És a dir, quina seria la vostra prioritat que pugui portar a terme ja l'Ajuntament des de l'administració més local?
Bé, són, ja et dic, vam fer diferents blocs. Sabem que l'habitatge no és solament un tema que es pot arreglar en temes de qualsevol ajuntament, però sí que hi ha mesures que es poden fer, no? I compromisos que també es poden agafar. Per exemple, el protocol de la mesa d'emergència. Avui en dia, doncs, per accedir a la mesa d'emergència has de complir uns requisits i hi ha unes casuístiques de gent que participa a la PA i que hem parlat diverses vegades també en aquest programa que no poden accedir a la mesa d'emergència. Per exemple, les persones que, estan, que són desnonades per no poder pagar un lloguer, però que resulta que no té cèdula d'habitabilitat i no està considerada un habitatge, no? I és una oficina, però realment sembla un habitatge. Aquestes persones, doncs, no poden accedir a la mesa d'emergència i són, doncs, bueno, no, és això, no? Què passa amb aquestes persones? Doncs la PA, doncs, al final que tenim el bloc Aragó amb aquestes persones recuperant un edifici, no? És a dir, ocupacions socials. Evidentment. Doncs llavors nosaltres el que també estem plantejant és que es canviïn, doncs, aquest protocol. Els criteris, no? Exactament. Sobre el tema de desnonaments, demaneu que abans del desnonament s'acordi ja el destí d'on s'ha de rellotjar la persona afectada i d'alguna manera també evitar l'ús d'aquestes pensions que n'hem parlat a vegades que no reuneixen les condicions, a vegades sobretot per famílies, etc. Això és viable? Això es podria fer? Sí, és que per això ho estem doncs, proposant. A més, perquè a part que pugui ser viable, és que a més és hauria de ser així perquè evitaríem el patiment de les famílies. Hi ha un problema de salut pública, que això no ho estem explicant, que, no? I per això també doncs col·laborem amb l'Agència de Salut Pública de Barcelona per posar dades sobre el que comporta perdre o no, estar en risc de perdre un habitatge. I justament doncs, tenim, doncs, per exemple, una família de la Xaima que, bueno, que sabem que té un desnonament d'un petit propietari que s'està buscant una solució i que els serveis socials no donen aquesta solució fins al dia de desnonament. El seu pare doncs, té problemes de salut i bueno, algun dia doncs, haurem de justament doncs, patir el no haver actuat abans. No? I, evidentment, abans de tot això ha d'haver-hi prevenció, perquè una vegada que ja s'ha fet alguna cosa, doncs és molt difícil de canviar. No? Aquests dies estem sentint algunes propostes per part dels candidats que ja et perden les xifres. No? Per exemple, hem sentit que Josep Bou, el candidat del Partit Popular, promet 8.000 habitatges. Jaume Collboni, del PSC, 1.000 pisos socials per any. Ernest Maragall, d'Esquerra Republicana, 15.000 habitatges públics en 2 mandats. Manuel Valls, de Barcelona pel Canvi Ciutadans, també en 2 mandats, 10.000 pisos a Barcelona i 10.000 més a l'àrea metropolitana. Quan sentiu aquestes quantitats de pisos que es poden construir, que estarien molt bé si es poguessin construir, però això és real? Pues... És a dir, us ho creieu? No, evidentment que no, però igualment el que nosaltres ens preocupa i també creiem que és important és també buscar mecanismes perquè realment no solament de el parc públic d'habitatge, que hauria de ser, segons la llei del dret a l'habitatge del 2007, el 15% al 2027, estem a l'1,5%, és a dir, que hi ha molta feina a fer. Evidentment s'ha de construir habitatge públic, també aquest habitatge ha de ser de lloguer indefinit. Nosaltres és una mesura que portem doncs, a la Generalitat en aquest cas, però no solament d'habitatge públic podrem doncs, mantenir el parc assequible o pujar aquest tant per cent. No? Nosaltres vam posar sobre la taula una mesura, que és la mesura del 30%, i que realment doncs, té un potencial de generar 400 pisos doncs, a l'any. Però no solament aquesta mesura doncs, és potent, hi ha partits, i una de les qüestions que vam presentar és si s'estaria d'acord amb aquesta mesura, perquè, per exemple, en Manuel Valls ja va dir que en una entrevista que no estava a favor i que potser la trauria, no?, si governava. Doncs, home, 400 pisos a l'any, perdre'ls, doncs potser és que els vol perdre, no? Però, a part d'aquesta mesura, creiem que és important doncs, que
s'apliqui amb contundència la 24, la llei 24-2015, que hi hagi una cessió d'habitatges d'aquests fons voltors a la ciutat i que hi hagi més tanteig i retracte. No? Realment hi ha molts mecanismes per ampliar el parc assequible o el parc públic d'habitatge a Barcelona, que no és solament amb la construcció. Colau ha defensat que durant el mandat s'han comprat o promogut 5.000 habitatges públics, però en realitat se n'han entregat molt menys. Esteu satisfets de la política d'habitatge que s'ha fet aquest mandat? Nosaltres hem valorat, per exemple, que realment s'ha fet un esforç i hi ha una diferència amb altres mandats, per exemple, el servei d'intermediació, les SIFOs, que no existien, doncs ho valorem molt positivament i creiem que és... Què vol dir aquests serveis d'intermediació, les SIFOs? Sí, són unes persones, són totes, a més, dones que van a intermediar amb un cas de desnonament. D'acord. I llavors, evidentment, des de totes les parts de Catalunya les demanen, o sigui que realment és un servei que és important, però evidentment calen, per això existeix la PAC, calen moltes mesures, i no solament mesures sobre l'emergència, sinó també estructurals. I per posar com també un tema sobre la taula i que creiem que és molt important i que moltes vegades s'obvia, és el tema de les ocupacions. Sembla ser que realment no hi ha valentia en aquest sentit des de cap partit, des de cap institució, en posar el tema de les ocupacions sobre la taula. Per nosaltres és un tema important, que és obvi, no vol dir que no existeixi, i s'ha de buscar mecanismes per justament mediar, perquè hi hagi un bon enteniment, i posar números, xifres, perquè aquesta situació, que normalment són famílies que ja provenen d'una execució hipotecària o fins i tot de 3 o 4 desnonaments, execució hipotecària, després que han anat a llogar, lloguer, no? Que no han pogut pagar el lloguer per els increments de lloguer, doncs, no, que al final han hagut d'ocupar, doncs es posi en mecanismes per solucionar aquestes situacions. Lucía Delgado, doncs a veure qui heu deixat la llista i veurem qui guanyi les eleccions, qui en fa de tot això, de totes aquestes propostes. Sí, moltes gràcies. Bona nit, gràcies.